pensamos que es inevitable. Hay que dar descanso al cuerpo y a la mente, cargar de alguna manera las baterías. Pero si no fuera por eso, pensaríamos que ese tercio de nuestra vida que pasamos durmiendo es un tercio de nuestra vida que perdemos. Y nos equivocamos. Hoy sabemos que lo importante no es dormir, descansar, sino que lo importante es soñar. Y que el dormir es interesante, es fundamental para nosotros porque es el vehículo a través del cual podemos soñar. D'ençà que obre els ulls, vas de matí, desprecies control patològic, per sort de nit puc dormir, lliurar-me d'un destí tan tràgic. Si aprens a dominar el son, deixant-lo que és excessiu, podràs viatjar arreu del món, renta jo depressiu. Primer relaxa el teu cos, després has de buidar sa ment, pensant en lo que és hermós, tractant d'estar en el present. I un cop te sentis extasiat, programa tot allò que vols, lo que sempre has desitjat, aconseguiràs treure-li sa pols. Jo no te puc ben dir com, només escrivint o xerrant. No obstant, ho sap tothom, des més vell en el més pur infant. Només has de poder recordar allò que has anat perdent per poder tornar a recuperar el control del teu pensament. I és que ses pors que mos han clavat amb violència i preocupacions tenen el jo ben lligat, aïllat de ses nostres passions. I el dia en què mentre somiem anuncis mos puguin posar serà quan tots oblidarem el valor que té despertar. Jo no te puc ben dir com, només escrivint o xerrant. No obstant, ho sap tothom, des més vell en el més pur. Jo no te puc ben dir com, només escrivint o xerrant. No obstant, ho sap tothom, des més vell en el més pur infant.